Bé, en aquest segon vídeo de la sèrie de definició de l'estructura de la Direcció General de la Policia, parlarem de l'estructura policial. Bé, no ens dilatarem més en la introducció. L'estructura de la funció policial de la Direcció General de la Policia ha anat variant al llarg dels anys des de la seva creació. La darrera modificació del decret que detalla aquesta estructura és de l'any 2011 i respon a la necessitat de modernitzar l'estructura policial perquè esdevingui un referent en el sistema de la seguretat pública. Amb l'objectiu de donar-li coherència estructural i de limitar les jerarquies, la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra s'estructura en els nivells organitzatius descendents següents. En primer lloc, la Prefectura de la Policia, que exerceix la direcció estratègica i el comandament operatiu del cos de Mossos d'Esquadra. Seguidament, les comissaries superiors de coordinació, que són òrgans adscrits a la Prefectura de Policia, a les quals correspon el comandament i la coordinació operativa de les unitats centrals i territorials. Llavors, la Comissaria General, que és un òrgan central que de manera ordinària s'adscriu a la Comissaria Superior de Coordinació Central. Li segueix la regió, que és un òrgan territorial en rang de comissaria general que s'adscriu a la Comissaria Superior de Coordinació Territorial i li correspon la direcció operativa d'àmbits concrets de l'activitat policial. Depenent d'aquesta tenim la divisió, que és un òrgan que de manera ordinària s'adscriu a una comissaria general. La naturalesa organitzativa de la divisió és la d'un òrgan central, tot i que pot estar territorialment desconcentrada. L'àrea, que és la següent, és un òrgan que de manera ordinària s'adscriu a una divisió o regió policial, a la qual li correspon la direcció tàctica d'àmbits concrets de l'activitat policial. Seguidament tenim la unitat, que és un òrgan que de manera ordinària s'adscriu a una àrea, a la qual correspon la direcció operativa de la policia. I per últim tindríem el grup, que és l'òrgan que de manera ordinària s'adscriu a una unitat, les funcions del qual són amb caràcter general les relatives a la supervisió i execució directiva de les tasques policials. Fem un repàs. En primer lloc, la Prefectura de Policia, seguidament de les comissaries superiors de coordinació, les comissaries generals, les regions, les divisions, les àrees, les unitats i, per últim, els grups. A partir d'aquests nivells organitzatius, detallarem a continuació tot el que seria l'estructura policial de la Direcció General de la Policia, que principalment depenen a la Prefectura de Policia i, d'una altra banda, tindríem els serveis que donen resposta a les necessitats més directes d'aquesta direcció. Bé, en aquesta espècie d'esquema que tenim aquí davant, tenim les estructures policials de la Direcció General de la Policia, que serien en color vermell la Prefectura de Policia, que és la més important de totes, i en color gris les altres que també en depenen, com serien la Divisió d'Avaluació de Serveis, la Divisió d'Afers Interns o la Comissaria General de Relacions Institucionals, Prevenció i Mediació. Bé, anem a centrar-nos en la Prefectura de Policia, que és la més important. Doncs aquesta és l'encarregada d'exercir la direcció estratègica i el comandament operatiu dels Mossos d'Esquadra. D'ella en depenen 4 columnes, que serien 2 comissaries superiors de coordinació, que una és la central i l'altra és la territorial, una comissaria general, que és la Comissaria General Tècnica de Planificació de la Seguretat, i la sala de comandament. Bé, anem a parlar de la primera columna de totes, que és la Comissaria Superior de Coordinació Central. Aquesta coordina les diferents comissaries generals que donen resposta global a les funcions de caire més especialitzat. Quedem-nos amb el concepte de donen una resposta global, és a dir, tot el que dependrà de la Comissaria Superior de Coordinació Central té un àmbit d'aplicació a tot el territori, no només a una regió en concret, sinó a tot el territori. Bé, dins d'aquest pilar, que és molt important, en depenen també 4 branques, que serien la Comissaria General d'Investigació Criminal, la Comissaria General de Recursos Operatius, la Comissaria General de Mobilitat i la Comissaria General d'Informació. Anem a la primera, que és la Comissaria General d'Investigació Criminal.
Doncs en aquesta hi tenim la famosa DIC, la Divisió d'Investigació Criminal, la Divisió de Policia Científica, l'Àrea Central d'Anàlisi de la Criminalitat i l'Àrea Central de Mitjans Tècnics i Suport. A la Comissaria General de Recursos Operatius, que és la segona branca, en aquesta hi tindríem l'àrea d'escortes, tot el territori, l'àrea de brigada mòbil, la famosa BRIMO, també àmbit d'aplicació a tot el territori, l'àrea de grup especial d'intervenció, el GEI, l'àrea TEDx, NRBQ, desactivació d'explosius, també tot el territori, l'àrea penitenciària i l'àrea central de suport operatiu, que en aquesta hi ha l'àrea canina. La tercera branca és la Comissaria General de Mobilitat, d'on depèn la Divisió de Trànsit, la Divisió de Transport i l'Oficina de Suport. I per últim, dins d'aquesta Comissaria Superior de Coordinació Central, l'última branca és la Comissaria General d'Informació. En aquesta hi ha l'Àrea Central d'Informació Interior, l'Àrea Central d'Informació Exterior, l'Àrea Central d'Anàlisis, l'Àrea de Mitjans Tècnics i la Unitat Central d'Informació en Ordre Públic. Passem ara a la segona columna de la prefectura, que és la Comissaria Superior de Coordinació Territorial. Aquesta s'organitza en regions policials. Ja ens està dient que el seu àmbit d'actuació és a nivell regional i s'encarrega de vetllar per la seguretat ciutadana de la proximitat territorial. D'aquesta Comissaria Superior Territorial en depenen 3 branques. Tenim l'Àrea Central de Policia Administrativa, l'Àrea Central de Medi Ambient i les regions policials. Bé, de les regions policials en depenen les àrees bàsiques policials, les ABPs, les àrees regionals de trànsit, les àrees regionals de recursos operatius, la ARRO, la Sala Regional de Comandament, la Unitat Regional de Policia Administrativa, la Unitat Regional de Proximitat i Atenció al Ciutadà i l'Oficina de Suport. Doncs bé, d'aquestes que hem dit, en el que seria l'àrea metropolitana de Barcelona, hi ha les mateixes, però a més n'hi ha 2 més. Tenim l'àrea regional de seguretat en edificis i trasllats i l'àrea regional d'instrucció d'atestats i custòdia de detinguts. Bé, és molt important que tinguem clar una cosa. Aquestes regions policials, quantes n'hi ha? Quantes en són? Doncs bé, en són 9. Tenim la regió policial de Metropolitana de Barcelona, la regió policial de Metropolitana Nord, que és la que està a l'ISPC, la regió policial de Metropolitana Sud, la de Girona, la del Camp de Tarragona, la de Ponent, la central, la de Catalunya Central, s'entén, la de Terres de l'Ebre i la regió de Pirineu Occidental. Bé, un cop hem vist aquesta segona columna, i anem a la tercera. Ja ens oblidem de les comissaries superiors i anem a la comissaria general, que és la comissaria general tècnica de planificació de la seguretat. Aquesta dissenya propostes estratègiques i operatives per donar resposta als problemes de seguretat i defineix els criteris relatius als sistemes d'informació policial. Doncs d'aquesta en depenen 2 branques, i a nivell estructural és molt fàcil d'entendre-ho, no? La primera comissaria superior de coordinació central que hem vist tenia 4 branques, la de coordinació territorial en tenia 3, doncs ara que passem a la comissaria general tècnica en té 2. Que són la Divisió Tècnica de Planificació de la Seguretat i la Divisió de Sistemes d'Informació Policial. La primera branca, la Divisió Tècnica de Planificació de la Seguretat, conté l'Àrea Tècnica de Coordinació i Suport, l'Àrea Tècnica de Planificació i Dispositius, l'Àrea de Coordinació Interpolicial i l'Àrea Tècnica de Proximitat i Seguretat Ciutadana. I dins l'última branca, que seria la Divisió de Sistemes d'Informació Policial, tindríem l'àrea d'elaboració de dades policials, l'àrea de seguretat en tecnologies de la informació i la comunicació, l'àrea de coordinació de projectes dels sistemes d'informació policial.
Un cop hem vist aquestes 3 columnes, en tenim una d'última, que és la més diferent de totes, que seria la sala de comandament. Ja no estem parlant de comissaria, sinó és una sala. Aquesta sala de comandament coordina i supervisa les operacions i les actuacions de les diferents sales de comandament de Catalunya. Un cop hem vist l'estructura molt resumida, molt esquelètica, molt vertebral, molt vertical de la prefectura de policia, passem a veure les altres 3 estructures, que hem dit abans, la divisió d'avaluació de serveis, la divisió d'afers interns i la comissaria general de relacions institucionals, prevenció i mediació. La primera, la divisió d'avaluació de serveis, és la que s'encarrega de la inspecció dels diferents serveis policials a partir de l'elaboració d'auditories. Avalua els serveis i el personal des d'una visió global de l'organització i proposa millores en les diferents metodologies de treball i procediments normalitzats de treball. Per exemple, què seria un exemple? El de les pilotes de foam en les intervencions, que ara es volia regular, doncs aquesta proposta de millora de la metodologia del treball en depèn de la divisió d'avaluació de serveis. Ara parlem de la divisió d'afers interns, la típica coneguda en totes les pel·lícules policíaques, no? Doncs les seves funcions estan relacionades amb les activitats il·lícites o contràries a l'ètica professional que puguin comportar sancions disciplinàries dels membres de la policia dels Mossos d'Esquadra. Per exemple, si un mosso agredeix a una persona sense respectar els principis de congruència, oportunitat o proporcionalitat, sense vindre compte de res, alguna persona ho grava, doncs aquesta divisió d'afers interns és la que s'encarregarà de la inspecció interna i de la posterior sanció administrativa o penal d'aquella persona. Per últim, tindríem la Comissaria General de Relacions Institucionals, Prevenció i Mediació. Aquesta comissaria general gestiona les relacions dels Mossos d'Esquadra amb les diferents organitzacions i institucions i fa la mediació i resolució de conflictes en matèria de seguretat. Un cop hem vist això, tindríem el concepte estructural de tota la Direcció General de Policia entès.